L'eina de material escola serveix per a aquell material que es necessiti des de la pròpia escola. Per accedir-hi hem d'anar a l'icona de la cistella de la compra. Des d'aquesta pantalla indicarem la persona que sol·licita el material. Per exemple, aquest professor. En aquest llistat apareixen els usuaris, personal docent i personal d'administració i serveis. Podrem seleccionar aquell que sigui el sol·licitant. D'altra banda, seleccionarem els articles d'aquesta comanda, per exemple aquests dos. Aquí ens apareix un import, però al realitzar la comanda veiem que ens apareix a 0, ja que és material per a l'escola. Aquesta eina també ens servirà per controlar l'estoc del material. Si anem a comandes i cerquem, veurem com aquí ens apareix el material escola. Veiem que l'estat de cobrament és cobrat, a 0, i l'estat és preparat. Si el volem lliurar, marcarem aquí o al camió i lliurarem. I aquest material a l'escola ja haurà estat cobrat i entregat.